El ruc savi, de peles mestres. Un dia al despertar, el ruc va dir: vull aprendre a llegir. Si els savis per ser savis fan això, també vull ser savi jo. I els sants han anat sense més raons, tret el mestre minyons. Bon dia, senyor mestre, ja em aquí, vull aprendre a llegir. I el mestre li digué: molt ben pensat, aprenderàs si s'ha aplicat. I li ensenyà al davant un cartipàs ple de lletres com el mar. I el mestre li digué: aquesta que aquí veus ja n'és talment la taulada d'un convent. És la primera lletra i es diu A. Digués A per començar. El ruc obrí una boca de 3 pams i engegà un parell de brams. I el mestre li digué: això bé va, dius perfectament la A. I el ruc, inflat d'orgull, donant un bot, exclamà: doncs ja ho sé tot. I ruc, com ja en vingué, se'n tornà, i de ruc mai més passà.